Em presento, sóc l'Alba, de Pilates Badalona i anem a entrenar una mica. Primer, escalfarem. Correm una miqueta i amb una bona posició, creixent cap amunt, amb la columna ben llarga, els bracets també que em formin part, anem escalfant, res. Una miqueta més, i des d'aquí ja podem parar. Col·loquem postura, els peus paral·lels amb la de pelvis, ja li ets una mica flexionats, creixo una miqueta cap amunt, i des d'aquí inhalo, i a l'exhalar baixo el cul a l'alçada del genoll i activo colzes, creixent amunt, i amb la mateixa exhalació pujo a dalt. I dues més, omplo, i... I ara ho farem una mica més ràpid. Inhalo, i... Amb la mateixa exhalació en fem dues. Inhalo. Tres més. Mantenint una bona postura. Des d'aquí. Ja podem agafar els nostres peques, que formaran part del pròxim exercici. Els agafem a baix, des d'aquí inhalo, i a l'exhalar pugem amunt al pit i baixem. I... Inhalo a baix, i pujo amunt al pit i baixem. Inhalo, i pujo amunt al pit, baixem i fem una altra. Inhalo, i pujo amunt al pit, i baixem, molt bé, ja. Des d'aquí, ja ens col·loquem a terra, aviam, pique, i podem fer un exercici més amb els petitonets, on l'agafem un bracitos, pique, sí, i des d'aquí un peu endavant, l'altre endarrere, i amb el taló darrere desenganxat, mirem endavant, inhalo, i exhalo, i flexionant, sobretot el genoll de darrere, inhalo, i omplo, i canviem de cama, el taló darrere ben enganxat, postura ben recta amunt, inhalo, i un, dos, tres, 4, 5. Omplo. I... Abaix, opa. I des d'aquí, des del genoll, ens col·loquem en posició de 4 potes, creixent ben amunt, i inhalo, i a l'exhalar, activo. Braç i cama en contrària. Omplo. I a l'exhalar, activo. Braç i cama contrària. Inhalo. I... Omplo. I... Inhalo. Aprofitant que estem aquí baix, i fem una miqueta més de braços, inhalo, i a l'exhalar, inhalo aquí, i a l'exhalar flexiono colzes, baixant el taparro cap a terra, i amb la mateixa exhalació torno a pujar, i una altra, per acabar, colze a peu, deixa el tronc de baix, relaxa una mica el braços, una mica el caparró, i des d'aquí puges poc a poc, mobilitzant tota la columna vertebral. Gràcies!